La depressió postpart és una de les majors complicacions mèdiques maternes que pot patir una mare després de donar llum, tant per les seves, pel seu patiment que comporta per la mare, com per la interferència que suposa en la seva capacitat de cura del bebè i de vincular-se amb ell. Una de cada 10 mare patirà una depressió postpart. Les causes de la depressió en general i específicament de la depressió postpart són desconegudes actualment. Sí que sabem alguns factors, no?, o certes vulnerabilitats que poden conduir a que unes dones estiguin més predisposades a patir-la. El factor genètic de tenir antecedents en familiars de primer grau, amb dones de la família, l'haver patit antecedents propis de depressió, iniciar els símptomes amb l'embaràs. Vale, llavors hi ha altres factors estudiats, com poden ser el tipus de part, el fet de no haver planificat la gestació, temes més associats a factors sociodemogràfics i altres factors. Els símptomes de la depressió postpart són bàsicament desànim, tristesa, ganes de plorar, falta d'energia, dificultat en gaudir dels entorns que abans i de les activitats que abans senties plaer, dificultats en concentració, dificultats en saber en prendre decisions, insomni, s'acompanya de molta ansietat, de sentiments de culpa respecte a la seva capacitat de ser mare i de vergonya de sentir el que senten i de trobar-se com es troben. Es diagnostica per entrevista clínica. Vale? Una professional de salut mental, ja sigui psiquiatria, psicologia o inclús infermeria, especialista en salut mental, podríem fer el diagnòstic de la depressió postpart. A Catalunya tenim la sort que en el nou protocol d'embaràs s'ha establert ja un screening per totes les dones embarassades i en el postpart per la depressió postpart. Li passa l'escala d'Edimburg, que és una escala específica que contesta la pròpia mare i que inclús es pot trobar per internet per mirar si pot estar patint una depressió postpart. No és una escala diagnòstica, però sí que si en aquesta escala puntua, és important que el professional o la professional que l'estigui visitant la derivi a un servei especialitzat per descartar que no sigui un episodi depressiu major. El millor tractament per la depressió, en general i específicament per la depressió postpart, és el tractament combinat, vale? El tractament psicològic més tractament farmacològic. Amb la depressió postpart cal tenir una consideració que és molt important, i és la díada. És a dir, estem tractant a una dona amb depressió, però que està cuidant a un nadó, vale? Amb el qual necessita poder-lo cuidar, amb el qual has de tenir en compte les medicacions que li posaràs, i en la majoria dels casos, o en molts casos, l'estarà alletant. Per tant, has de tenir en compte quins fàrmacs donaràs si la mare està lactant. És molt important dir que la majoria dels antidepressius, la major part dels antidepressius, són compatibles amb la lactància. Això per la part farmacològica. A nivell psicològic es pot fer el tractament de la depressió, no? Hi ha teràpies específiques per a la depressió postpart, i també sempre hem de considerar la necessitat de tractar el vincle de la mare amb el seu nadó. El 50% de les dones amb depressió en el postpart millora per completament a l'any. De totes formes, sí que hi ha un 10% de les dones que presenta, que encara manté alguns símptomes crònics de depressió, especialment si no s'ha seguit un tractament adequat. Que si sent que la relació amb el nadó no és la que ella esperava, no? Si sent dificultats per establir la relació amb el seu bebè, per sentir amor cap a ell, per tindre cura d'una forma, no?, adequada i com ella desitjava fer-ho, això és un símptoma més de la depressió postpart. Val? És un símptoma més i, per tant, amb un tractament especialitzat que tingui en compte la mare i també el bebè, és a dir, a la díada, un tractament especialitzat en salut mental perinatal, això és un símptoma més que remetrà a mesura que la depressió millori.